Em dic Casey Sullivan. Pot ser que sigui la última, però seré la única que segueix en peu. La primera onada. Va ser l'inici del nostre malson. La foscor regnava al planeta. Una apagada de llum va provocar que el món entrés en pànic. Tot allò que fos tecnologia o funcionés amb electricitat deixaria de funcionar. Segona onada. Pensàvem que tot havia acabat, però no, estàvem equivocats. Un terrible terratrèmol ens va deixar tots pel terra. Ens vam adonar que res seria com abans. Al cap d'uns segons ens va agafar per sorpresa un fenomen desconegut per nosaltres. En aquell moment, tots ens fèiem la mateixa pregunta. Què estava passant? Tercera onada. Hi ha més de 300.000 milions d'aus al món, que són 75 aus per persona. Això va provocar que més endavant un virus mortal es transmetés per l'aire, gràcies als ocells, cosa que abans era impossible. Els altres van fer que tot el que pensàvem que era impossible es fes realitat. La quarta onada. En aquells moments ja van assumir el càrrec, ja estaven entre nosaltres. Era impossible distingir-lo dels humans. Bé, impossible no. En aquell moment ja no et podies escapar, no et podies amagar. Van començar a eliminar-nos un a un.